tour per la muntanya està pràcticament prohibit després que el 2002 entrés en vigor la llei d'accés motoritzat al medi natural. Pocs camins rurals fan més de 4 metres d'amplada i per pistes més estretes no s'hi podria circular. Aquest és un dels punts que va fer reaccionar en el seu dia diversos col·lectius de motoristes i automobilistes d'arreu del país. La llei no s'ha canviat i per ara no hi ha intenció de fer-ho. Ara bé, qui s'enfronta amb el problema és qui treballa per trobar una solució, i això és el que han fet els amics de la Vall del Gès. Després de mesos de treball, han aconseguit poder circular sense problema pels camins públics que separen Sant Pere de Torelló de Vidrà, bona part dels quals estan protegits. A canvi, fan tasques de manteniment. La seva és una de les fórmules per fer front a la llei, avalada per la Generalitat, i que ja ha estat exposada en fòrums amb la resta d'implicats a l'accés a la muntanya. En el següent reportatge coneixerem més a fons la seva tasca i també els pros i els contres de l'accés de les motos a la natura. Són aficionats al trial. Ara bé, més que barallar-se amb zones de difícil accés, com fan els seus admirats Lamkin, Raga o Freixa, utilitzen la moto per superar els obstacles que separen la Vall del Gès del Bisaure, o més concretament Sant Pere de Vidrà. Cada diumenge al matí surten amb moto per la serralada de Bellmunt amb dos objectius clars, gaudir de la moto i la muntanya i esmorzar a Vidrà. Ara bé, des del 2002, quan va entrar en vigor la llei d'accés motoritzat al medi natural, la seva afició està sancionada. Per això, aquests motoristes es van constituir en l'Associació d'Amics de la Vall del Gès. Volen regular la seva activitat i per això ja compten també amb la complicitat d'alcaldes i del mateix director general de Medi Natural. Van decidir començar a treballar després de reunir-se, a principis del 2003, amb el president del Centre Excursionista Serra Granyada de Sant Pere. Els havia acusat de fer malbé un camí que havien acabat d'arranjar i després de deixar clar la seva estima per la muntanya, van decidir posar mans a l'obra. Quan vam deixar amb ell, ens vam trobar al mig del carrer i vam fer una reflexió i vam dir: noi, un nano de 20 anys ens ha donat una lliçó de mòduls. Doncs comencem a ficar fil a l'agulla i ens movem i anem a intentar arreglar-lo de les motos, perquè si no comencem, no hi haurà manera de que puguem anar amb moto, que és el que ens agrada. Els primers passos com a associació els van fer amb l'Ajuntament de Sant Pere, que sempre ha estat al seu costat. L'Ajuntament era el primer interessat en regular l'accés de motos a aquest espai natural, bona part del qual està protegit, perquè la zona havien patit els efectes de la massificació. Perquè me'n recordo com vam entrar a governar l'any 99, que era un descontrol a quantitat de motos que venien al terme municipal de Sant Pere i també de Vidrà, no? En aquella època vam comptabilitzar fins a 400 motos que entraven cada cap de setmana en aquest paratge d'aquí dalt. A resultes també de fa una colla d'anys es va sortir per diverses televisions nacionals de que aquí era l'únic puesto que es podia anar amb moto, doncs ve molta gent de fora, és molt conegut. I llavors la massificació, doncs, provoca que els propietaris es queixin, s'espatllin més coses de lo normal i hi van haver una sèrie de queixes que van repercutir sobre nosaltres quan nosaltres ho estàvem arreglant sempre, no d'ara, sinó que sempre ho estàvem arreglant i solucionant. L'associació ha fet un carnet limitat a la 70ena de persones del territori aficionades al trial. Esperen que els hi acabin homologant per una llicència verda. Qui el té ha de complir unes normes de conducta, un codi ètic, que ja ha aprovat la Generalitat. Això els permet anar amb moto per tots els camins públics de la serralada, estiguin protegits o no. Ens vam ajuntar per fer una sèrie de normes, que en total sembla que són cap a unes 30, per accedir a la muntanya fent el mínim mal possible. Llavors aquestes normes s'han de seguir tothom que vulgui pertanyer a l'Associació d'Amics de la Vall del Gès. Per exemple, són normes molt bàsiques, com si vas per la muntanya, si et trobes amb gent, saludar la gent, parar la moto si convé, si trobes una tanca, doncs tancar-la, coses absolutament de lògica, però que hi ha gent que les incompleix per norma. Nosaltres aquí, a la nostra zona, normalment sempre hem estat molt respectuosos amb la muntanya perquè vivim aquí. Per tant, és com una necessitat cuidar la muntanya per poder-hi seguir accedint. El que passa que nosaltres vam veure, doncs, que en la llei hi havia una sèrie d'excepcions, i aquestes excepcions n'hi havia una
que parlava doncs, una mica del que nosaltres ja estàvem fent, i era el fet de que, aviam, si nosaltres estàvem col·laborant a un manteniment i a un arreglar coses i a col·laborar arreglant coses, nosaltres podíem obtenir un permís de l'administració per poder fer aquesta feina. I senzillament ho vam posar damunt de la taula i explicar-ho doncs, a tots els polítics, i vam tenir una molt bona acceptació fins, bueno, fins al punt doncs, de que tenim doncs, papers ja signats de la Direcció General de Medi Natural reconeixent la nostra feina. I en aquests moments, tot el que és la zona dels 9 municipis de la Vall d'Ogès, Orís i Bisaure, tots els camins que són de titularitat pública estem, diguéssim, legalitzats per poder-hi anar. Els que són privats és un altre tema, és una cosa que ja parlarem amb propietaris. És una associació que està donant a conèixer una nova manera d'utilitzar i sobretot de fer compatible l'ús de la moto amb la preservació del medi natural, no? I això és important en un país que no podem caure en les visceralitats, no? Que les visceralitats poden ser jo utilitzo la moto com em dóna la gana, o les motos, també l'altra visceralitat pot ser les motos que no circuïn per enlloc. Precisament ells intenten trobar aquest punt mig dolç de fer veure, de crear pedagogia suficient en què és compatible la pràctica de la moto amb utilitzar el patrimoni natural. Jo penso que una de les qüestions més importants és que aporten un gran bagatge de reflexió de com es pot fer compatible una cosa i altra. Aquesta és la gran aportació dels Amics de la Vall d'Àngels. Dos, també, en concret a la comarca i en els indrets de les rodalies de la vall, actuacions que han fet que són singulars, que podem explicar-les avui. I per tant, que han trencat aquella imatge estereotipada, sens dubte, de que tot el que va amb una moto doncs és un delinqüent, no? Efectivament. No tothom el que diu que no és delinqüent no deixa de ser-ho, però certament no tots els motoristes són delinqüents. Tenint en compte que els Amics de la Vall d'Algès han estat els primers de començar-se a moure, els resultats del seu treball comencen a servir d'experiència a altres punts del país i fins i tot de l'Estat. Aquest dissabte van participar a Sabadell al segon fòrum d'accés al medi natural, que té per objectiu asseure a la mateixa taula totes les parts implicades en l'accés a la muntanya i arribar a punts d'acords perquè la convivència sigui modèlica. Ara estem en el punt d'exportar tot el nostre al resta de Catalunya. Estem en un punt molt important perquè s'està fent a molts llocs de Catalunya. S'està fent, per exemple, doncs, a Olot, hi ha persones d'Olot que ho estan tirant endavant, s'està fent a l'Esquirol, s'està fent a Tona, tota aquesta gent, els estic nomenant una mica els d'aquí a la vora, que també ho estan tirant en marxa, però més lluny d'aquí doncs, hi ha gent que també s'ha posat en contacte amb nosaltres, gent de Taià o gent de Vià, que perquè els expliquem, gent de Figueres, gent de Balaguer, i on potser on ho tenen més adelantat és a Sant Llorenç de Morunys, que també és Sona Pein, és tot el tema del Port del Comte. La Vall d'Àngels té una experiència molt singular, però el que és perfectament exportable és la filosofia que els empeny i l'esperit de fer compatible determinades pràctiques i el respecte al medi natural, perfectament exportable. I per tant, a Catalunya la seva experiència, singular, sens dubte, molt comarcal, molt centrada en les característiques d'aquella comarca, doncs jo crec que és perfectament exportable. Només li tenim de donar forma i mirar que l'administració els hi ajudi, no amb ells només, sinó al conjunt de gent que vulgui caminar per aquest sender. Ara bé, com diu l'alcalde de Sant Pere, durant tot aquest procés no tot han estat flors i violes. La feina dels Amics de la Vall d'Algès va estar mesos aturada a l'espera d'una resposta de la Generalitat. Aquesta va arribar, però, en forma de multes dels agents rurals, perquè els motoristes incomplien la llei. I van recórrer amb una carta molt dura contra Ramon Luque, que va servir per desencallar el procés i donar el permís als motoristes per circular per camins públics. I també és veritat que no tot són flors i violes. Hi ha hagut moments durs que s'ha hagut de requerir o ha vingut la mateixa presència dels Mossos d'Esquadra a fer batudes perquè intentava localitzar motoristes que no eren de l'associació o que inclús han ser sancionats motoristes de l'associació per circular en camins que eren públics però que no complien la llei d'accés motoritzat 2-5 metres o 2-3 metres d'amplada, i que vam aconseguir que se'ls tragués aquestes sancions, també s'ha de dir, vam aconseguir que amb aquests motoristes sancionats de la Vall d'Ogès i del Bisaure se'ls tragués aquestes sancions, però que hem tingut moments de dificultats i sobretot que el propietari forestal i el pagès n'ha sortit molt escarmentat de tot el procés i per tant ens trobem que actualment és reticent a dir amb alguns dels seus camins puguin ser utilitzats. Hi ha molta reticència i que en certa manera és lògic perquè durant molts anys va tindre que suportar situacions molt greus amb el tema dels motoristes i l'accés motoritzat. No? En definitiva, això va provocar la resposta de l'administració, una resposta positiva. Vull dir,
els forestals van fer la seva feina i a resultes d'aquesta feina, ben feta per cert, vull dir, a resultes d'aquesta feina, doncs, el que va passar va ser que l'administració va desencallar el tema i li va donar l'empenta necessària, vull dir, no va ser res més que això. Vull dir, era un procés normal, de l'actuació normal de forestals i Mossos d'Esquadra, i nosaltres, amb el nostre recurs, doncs, l'administració va acceptar aquest recurs i, bueno, i va donar una, diguéssim, el caràcter de legalitat a tot el que fèiem nosaltres. No va ser res més que això. No, va suposar l'aplicació de la llei, és a dir, no van fer una cosa que la llei no tingués previst fer, senzillament que es van alarmar massa en el procediment, és a dir, certament van rebre la comunicació i en aquella mateixa comunicació podien presentar les seves al·legacions i el seu recurs d'alçada. Van presentar el recurs d'alçada, vam estimar aquest recurs perquè van veure fonamentades les seves argumentacions, com qualsevol ciutadà davant de l'administració, que pot elevar sempre el recurs d'alçada. És a dir, el recurs d'alçada és un instrument perquè l'administració reconsideri i tingui en compte l'opinió del ciutadà. El projecte no tothom el veu clar. Des del grup de defensa del Ter, per exemple, consideren que no té cap sentit donar permís a un grup de motoristes perquè circulin dins d'un espai protegit. Home, això està clar, no em sembla que això plantejat a qualsevol nivell, doncs, és, bueno, hi hauria molta gent que es posaria a riure, no?, que estiguem plantejant, doncs, de regular una activitat prou agressiva, i em sembla que amb això tots hi estem d'acord, doncs, que té un impacte important, doncs, quan ens posem a regular-la, ens plantegem, doncs, fer-ho dins una zona que, per altre cantó, doncs, estem protegint pel seu interès natural, no? I aquí, per desgràcia, en aquest país, doncs, les hectàrees protegides pel seu interès natural són poques, i a més, doncs, una activitat que clarament, doncs, és agressiva per l'entorn, ja sigui pel terreny, doncs, per la fauna, per tot, doncs, és, bueno, és de hasta fa riure, no?, que ens plantegem fer-ho dins d'una zona protegida. Aquesta llei estava molt mal feta, es va aprovar un mes abans de les eleccions i, evidentment, doncs, un mes abans de les eleccions tots els partits polítics hi van ficar-hi, doncs, la cullerada que creien oportuna per guanyar les eleccions que venien al damunt. No? I la llei, doncs, va sortir molt malament. I una de les normes bàsiques que afectava el trial i que, en definitiva, matava el trial era el fet que només es podia circular per camins de 4 metres, quan el trial, en realitat, necessita circular per camins de 2 pams. Llavors, esclar, això era matar el trial de totes totes. Jo he dit, i no tinc per què amagar-ho, que certament la llei no va... El legislador no va estar prou fi, no es va fer una llei en finezza, que diuen els italians, no? Certament va ser una llei que millorava l'absència de legislació al respecte, però que quan va establir el tema dels 4 metres, certament no... Si fixem aquests 4 metres com a únic paràmetre de l'accés motoritzat al medi natural, doncs ens equivoquem. D'altra banda, la llei parlava de l'accés motoritzat com si fos l'únic element de conflicte en aquest territori, no? I no és així. Per tant, jo crec que en un futur no gaire lluny tindrem de replantejar-nos aspectes importants d'aquesta llei. Des del GDT entenem que la llei actual és una llei que no reflecteix la realitat, que és una llei hiperrestrictiva en aquest sentit i evidentment, doncs, que no es pugui passar per camins de 4 metres, això implica, doncs, que molta gent, doncs, no podria pujar ni a les seves masies perquè els camins no fan 4 metres, les carreteres no fan 4 metres, i en aquest sentit creiem que és restrictiva. Cal una llei, doncs, més acurada, més, com he dit abans, que reflecteixi la realitat, però que alhora, doncs, sigui o sigui, hi hagin els controls, evident, suficients, doncs, perquè s'estigui aplicant aquesta llei. Els ecologistes consideren que alguns dels motoristes de l'entitat no compleixen el codi ètic, perquè n'hi ha que encara avui circulen per l'interior de petits torrents. Aquí és un exemple clar, doncs, del traçat que utilitzen els motoristes, que la major part dels camins que utilitzen, doncs, discorren per dins dels torrents, i es pot veure, doncs, la degradació important de les margeres i, sobretot, doncs, en el transcurs del torrent hem vist com la circulació que ells fan és pràcticament per dintre dels caudals, que és on hi troben l'emoció i la dificultat en molts casos. Estem ben bé al mig d'un dels torrents de la Baga de Curull, una zona dintre del Peny, i evidentment la circulació per aquí de motos és evident en la major part del torrent. Els senyals dels càrters, les roderes,
És a dir, que és un tram més que habitual doncs, per als motoristes de la zona. L'administració ens ha acceptat accedir al PEIN, sempre, bueno, evidentment seguint doncs, les normes que nosaltres hem marcat i les pautes que es puguin anar marcant des de l'administració. Vull dir, no vol dir, escolta, aquí tenim un PEI, feu el que vulgueu. Evidentment no és això. Vull dir, nosaltres fem aquesta tasca i l'administració, per fer aquesta tasca i per tot el que estem fent, ens permet circular per aquest PEI, però sempre i quan mantenint o millorant aquest PEI. El que no es pot fer de cap manera, ni a la llarga ni ara, és perjudicar aquest PEI. Al contrari, el que es busca és millorar-ho. Perquè nosaltres, per millorar aquest PEI, doncs, ja ens hem posat en contacte, per exemple, amb els excursionistes de l'Associació de Serra de Granyada, aquí a Sant Pere, que, bueno, que estem començant a plantejar de fer alguna cosa en conjuntament, alguna millora conjuntament. I per nosaltres és molt important, importantíssim, col·laborar amb aquesta gent. Inclús, doncs, altres grups que puguin moure's de per aquí per fer coses conjuntament i portar les coses tal com han de fer al seu lloc. El que podem acceptar és conductes irracionals i arruixades, no? És conductes com a vegades que ens havien trobat uns motoristes anant per un rec, concretament el rec de Salgueda, circulant per dins el rec de Salgueda, en què és un rec en què encara hi ha truita autòctona, encara hi ha cranc de riu autòcton, i en què és un riu amb un rec amb una biodiversitat bastant important. Per tant, aquella persona que s'enganxi circulant a dins un rec se l'ha de sancionar amb tota l'actitud dura i contundent que la llei permeti. No? Ara, les actituds racionals responsables que són de circular en uns camins concrets, que siguin uns camins consensuats amb la gent del territori, amb els ajuntaments i amb els mateixos motoristes, i que a la vegada hi hagi un component social que és de restauració d'aquest mateix. Ells saben que fan una certa agressió en el patrimoni natural, però que això ho reverteix amb unes ajudes en aquest patrimoni natural, no? De millora, no? De conservació, d'intentar restaurar una font, com he dit abans, restaurar un pont o arranjar un camí, no? Sempre que hi hagi aquesta contrapartida, jo penso que és important, perquè jo pregunto al revés, no? Segurament 100 persones pujant al Puigsacalm i aquestes 100 persones anant a peu i pujant al Puigsacalm, deixant algunes d'elles, deixalles a terres o arrencant cadascú d'elles una flor o un tronc o una branca, segur que fa molt més mal que una moto circulant en aquest mateix camí. Vull dir, si localitzem aquest descontrolat, evidentment avisar-lo. Si aquest descontrolat doncs, continua insistint pel mateix cantó, doncs senzillament nosaltres l'expulsem de la nostra associació i no permetem que vingui amb nosaltres. El que pugui fer ell després fora de l'associació, doncs evidentment intentem vetllar-ho perquè no ho continuï fent i si convé, evidentment, doncs, presentar una denúncia a Forestals i Mossos d'Esquadra perquè aquest senyor doncs, deixi de fer les malifetes que pugui estar fent. Eduard Rifà creu, a més, que la presència dels motoristes no fa més que degradar els camins. O sigui, per la seva condició, doncs, que és un terreny doncs, de fejades doncs, on hi ha molta terra, que, o sigui, doncs, el pas motoritzat doncs, té un impacte molt més alt que no pas si això estigués doncs, en una zona doncs, on fos una zona més rocosa, que no tingués tant interès per la biodiversitat, no? És evident, doncs, els sorolls, la contaminació, tot això doncs, influeix. En el PEN jo crec que o sigui, no hem pas d'anar tan lluny doncs, per trobar zones que s'adaptin més a aquest tipus d'esport. No? O sigui, que a la fi estem parlant del hobby d'unes persones, no estem parlant doncs, de que una persona doncs, hagi de passar per aquí per manar el bestiar, no? ni per subsistir en el territori. No? O sigui, no entenem en cap moment doncs, per què ha d'anar a passar per aquí. No? Poguent-se anar a passar, tot i que la llei actual ho prohibeix, però per d'altres zones, fora del PEN. És destrosses com les que vaig veure, no només allà, les veig cada dia quan vaig anar al medi natural, destrosses com aquestes, dic, les que ens fan pensar que necessitem ordenar això. Com a mínim minimitzar-ho al màxim, sempre hi haurà incívics, sempre hi haurà gent que tant li és el medi natural o allò que algú li reclama pel país, no? Però l'administració té de vetllar per ordenar això. I exactament al veure allò no em va fer, com altres vegades que veig aquesta i altres pitjors de destrosses, no? Doncs adonar-me que efectivament la voluntat del legislador al fer la llei doncs, no és el que està en qüestió. Necessitem tenir una legislació. Potser no va ser la més encertada, però la voluntat no està en qüestió. Necessites alcohol? Sigui com a contrapartida del seu impacte o per una estima especial al seu territori més pròxim, els motoristes de la Vall del Gès, que setmana rere setmana són al bosc i veuen com es desgasta, aposten per fer-hi manteniment. I des que s'han constituït com a associació, així ho han fet, amb aportacions com la restauració del pont de Salgueda de Vidrà durant l'últim cap de setmana d'octubre. Estem fent una brana doncs, perquè a l'acabar el pont hi ha uns 10 metres de desnivell
a nivell del riu, i com que és perillós perquè sempre està moll i humit, doncs ja hi han caigut diverses persones, inclús una precisament hi va deixar un dit i van haver de tornar-la a buscar, i ja hi fem una valla que així garantitzem de la seguretat de qui passi, tant motoristes com gent a peu, caçadors, vull dir, per tothom. Normalment les arcades dels ponts romànics s'aguanten pel pes que tenen al damunt. No vol pas dir que siguin tots, però la majoria sí. I el fet és que si la brana deixa de fer pes damunt de l'arcada, l'arcada es torna força inestable i acaba baixant. Per això, d'aquesta manera, el que estem fent ara és arreglar la brana i fent doncs, que l'arcada tingui l'estabilitat necessària. Algú a vegades se'ns desmanda, però intentem explicar-ho a la gent, que això ha d'anar per aquí, si volem que els siguem ben vistos, amb una paraula. Els motoristes són mal vistos des de fa temps. Nosaltres aquí fa més de 25-30 anys que es practica trial i el que estem intentant és canviar una mica la visió de la nostra afició. Sempre me'n recordo que hi ha un pagès de la Bova i que a més és parent meu, que encara té vaques a la muntanya i que és dels pocs ramaders que queden en ramaderia extensiva, que deia que mentre uns van a diumenge al matí a gaudir i deixen les tanques obertes, ell es passa els diumenges a la tarda a haver d'empaitar vaques per tot arreu perquè havien deixat les tanques obertes dels tancats que té la muntanya perquè pugui pastorar bestiar. Les entitats excursionistes de temps que estan conservant camins i estan obrint senders senyalitzats perquè hi hagi un ús responsable per una zona concreta i per un pas, i ben senyalitzats perquè la gent no es perdi. Les entitats excursionistes que ho han fet tota la vida, i el GDT en aquest cas també, l'exemple són doncs, el camí vora de Gers, doncs, que hi ha un manteniment periòdic, una senyalització, una divulgació, i el que fa és portar un turisme, entenem sostenible, al territori, no? Que un turisme doncs, de peu que inverteix en el territori, no? Que no és el cas de les motos, que si alguna cosa fan és treure la gent del territori, no? Deixar de que vinguin, no? per la fama doncs, que ja tenen al territori. Els camins es mantenen i hi ha evidentment que hi ha molts camins que es perden, però bueno, en aquest territori hi ha molts camins que pel pas de les motos el que han arribat a ser és impracticables inclús per anar a peu, i no parlem del bestiar, no? De passar-hi bestiar, perquè el que han fet ha sigut doncs, esllavissar tota la terra i aflorar doncs, tota la roca de sota, que fa que un camí que havia passat tota la vida doncs, actualment doncs, tingués dificultats per passar-hi inclús a peu. No? Amb la seva tasca social, els Amics de la Vall del Gès han trobat una solució que fa compatible la seva activitat amb la llei. És una de les formes, però n'hi ha d'altres. La Direcció General de Medi Natural també ha arribat ja a acords amb les federacions de motociclisme i automobilisme, perquè la seva guerra era una altra. Va arribar un moment que no podien organitzar proves. També queda pendent l'ús de camins privats, ja que molts dels propietaris no les volen veure per les seves finques. A la Vall del Gès, els motoristes ja han iniciat converses amb una altra nova associació de propietaris per arribar a punts d'acord i amb el temps curar unes ferides que fa anys que cicatritzen. Esperem que l'exemple dels Amics de la Vall del Gès sigui tingut en compte per altres aficionats al món de les motos i es trobi un equilibri entre el respecte a la natura i els amants de l'esport del motor. Res més, ho deixem aquí. Nosaltres tornarem la setmana que ve amb més reportatges. Fins llavors.